Aquest nou jardí de flors, situat entre els carrers de Mestres, Casals i Martorell i l'Arc de Sant Cristòfol al barri de Santa Caterina, s'ha fet en un solar d'uns 800 metres quadrats que abans ocupaven 7 edificis municipals. Per construir-lo s'ha utilitzat material recuperat dels enderrocs d'aquests edificis. Es va determinar que s'havia d'enderrocar aquells edificis perquè estaven en molt mal estat i per tant vam aprofitar doncs, per gaudir, no? I per tenir l'oportunitat de tornar a tenir un espai més públic per disfrutar de tots els veïns i veïnes. L'arranjament del solar, que ha tingut un cost aproximat de 60.000 euros, forma part del Pla Flors, una iniciativa del districte de Ciutat Vella per posar color i olors als seus barris. Facilita i ajuda i beneficia molt a la millora d'aquesta qualitat de vida de l'entorn més immediat, no? I en aquest cas doncs, és evident, aquelles cases de tot aquell entorn, de passar de tenir un carrer estret amb una finca degradada davant dels balcons, home, a tenir aquell espai obert amb aquesta frondositat de plantes i flors, doncs home, imagina't. El jardí s'ha creat amb plantes i flors relacionades amb el nostre clima. Amb espais com aquest, el districte també vol recuperar la memòria històrica dels jardins que abans hi havia a la ciutat.